Realment crec que Voltaire, si ara alçarà el cap i farà una miradeta, la sorpresa seria que realment el món no ha canviat molt, li seria un món particularment conegut, i al mateix temps que els escriptors, els creadors segueixen estant apartats, arraconats, quan no perseguits o fins i tot empresonats. Però la gent, el lector, oblida que va estar 30 anys en l'exili. El lector oblida que totes aquestes obres teatrals, que el Càndid o el Micromegas o els seus contes, totes les obres teatrals van estar escrites des de l'exili. Te trobes sobretot a València, però crec que la sensació és general, però particularment a València vivim un doble exili, l'exili polític i l'exili idiomàtic. Encara que és una batalla més dura. Voltaire és un personatge complicat, polièdric, contradictori, vanitós, has dit, però també al mateix temps ningú pot negar-li que va ser valent, valent fins a l'últim moment, i lliure. Un home lliure, un home petulantment lliure. La seva llibertat era la primera cosa que defensava. Crec que ha hagut una caiguda en la comoditat molt forta, i quan no, una comoditat mesclada de cinisme o de sensís, n'hi ha diversos elements. El que estic segur és que Voltaire no haguera callat. Voltaire en l'època actual haguera estat ahí incordiant. Estan posant el dit en l'ull. O sigui, necessita la gent despertar. En el cas de València, dins d'un sistema democràtic i amb uns valors intocables, doncs és molt difícil arribar més baix del que hem arribat des del punt de vista dels nostres representants polítics, de qui són, del descensís i de la destrucció pautada i a poc hagut de desarborant totes les institucions. Realment en aquests moments no n'hi ha ni una sola institució valenciana excepte la universitat que faci el paper que li pertoca. Jo veig que n'hi ha, o sigui, que han desestructurat a la societat civil, no n'hi ha societat civil. I per això és necessari reconstruir-la, i per això crec que l'intel·lectual té aquesta necessitat d'alertar i de cridar i de... La següent novel·la, que és una novel·la basada en el món universitari, en el món en el meu món de València, les idees són les mateixes, estan ahí. La meva percepció, la necessitat de dir coses, com és de difícil aconseguir a dir alguna cosa, crear, com tota la societat s'oposa, com al moviment de creació n'hi ha un contramoviment 10 vegades més fort. Per què? Per què costa tant?